En directe des de la Rambla de Mataró, comença en aquests moments una nova experiència conjunta entre TV3 i Catalunya Ràdio. Especial La Riera, el desenllaç. Presenta Pere Mas. Molt bona nit des de la plaça de Santa Anna de Mataró. Benvinguts. Gràcies a les nombroses persones. Es fa difícil comptar, potser un centenar, dos centenars, 300 persones que ens acompanyen aquí a la plaça de Santa Anna de Mataró, a la Riera de Mataró. Tenim a diferents actors, com el Sergi Mateu, que ja l'esteu veient per aquí, apareixent per la platea. El Rubén Serrano, el seu fill, Flaquer, també. El Nil, el Peter Ribas, que també s'han ovacionat aquests moments. I, evidentment, ens podeu veure també i escoltar per Catalunya Ràdio durant tot aquest programa especial i veure'ns pel webcam i per la xat, la cosa aquesta, no sé com li dir ara, el xat que ens està muntant aquí, a catradio.cat en directe. Podreu seguir tota la transmissió que es farà d'aquest programa especial que fem aquí des de l'estudi mòbil de Catalunya Ràdio a la plaça Santa Anna de Mataró. Diversos tertulians. En primer lloc, saludem a l'àvia Remei, mataronina d'honor, gairebé li haurien de posar un carrer al seu nom. Un aplaudiment per l'àvia Remei, tertuliana habitual del programa Divendres de TV3, cuinera excepcional, seguidora de la sèrie. Remei, què passarà avui? Ai, no sé, però... Tindrem respostes, Remei? Sí, home, ens hem de tenir perquè ens quedi... Poder no, poder haver algun interrogant perquè així pel setembre puguem veure què passa. De seguida ho sabrem, d'aquí mitja horeta de seguida ho sabrem. Ho sabrem, si Déu vol. Saludem un altre tertulià, l'Albert Vilà. Bon dia, bona hora, bona nit, millor, bona nit. Què passarà avui? Home, a veure, jo m'agradaria que hi corrés una mica de sang avui, eh? Corrés sang? Sí, corrés sang. Tu vols veure sang? Jo vull veure sang. Vull veure el Joan, a veure si realment els cigars mentolats també, no? Hi ha una mica més de repartiment, no?, amb tots els personatges. Ara li farem passar comptes al Joan, no pateixis. Sí? Mateu, a vosaltres. Per què hem trigat 130 capítols a posar aquest noi a to una mica? Doncs, primer, perquè... Acosta't molt, sisplau, perquè si no... Perquè la violència no entra dins els esquemes del senyor Albert Flaquer. Mm. I segon, perquè els guionistes no ho han escrit fins als 130. Va anar bé l'ofetada. Jo penso que sí. Quan vaig llegir el guió... Em vaig alegrar. El que passa, el problema el vaig tenir quan vaig parlar amb el Rubén i amb el realitzador de com ho fèiem, perquè aquestes coses, si s'intenten falsejar, no... No, de debò. Jo li vaig demanar que fumés una miqueta. Va. Eh? Li vaig demanar que... Vols canya, tu vols canya. Jo tinc una teoria respecte a la relació entre pare i fill. Ell ha maltractat a la seva mare i això pot ser perquè tu en el passat potser el vas maltractar amb ell, perquè si no, de què aquella llagrimeta de l'últim, del penúltim capítol? Aquesta cara de... I a tu t'ho diran, el Joan Flaquer quan era nen, no? Moltes coses jo crec que passaran, però m'inquieta una molt. Quina? Que és la del petó que vam veure en el resum del Claudi a la Sònia. Què està passant? Què passarà? Caurà la fiscal o no caurà, Pere? No. Al principi de tot de començar-la vam dir que el Claudi aniria amb l'Anna Foraster, sí, ja hi va anar, aniria amb l'Estel Mas, ja hi va anar, i que aniria amb la Sònia. No hi ha anat. No hi ha anat, però hi anirà. Hi anirà. Hi anirà. Ha posat un peu. Jo l'únic que dic, Lloberes. Jo dic clarament... Arramba't, Lloberes. Tu dius molt que és un cabró, a mi m'encanta. Home, a mi també, Claudi, eh? És un cabró que ens encanta. És dels que més m'agrada, però n'hi ha una que la supera, que el supera. Però bé, jo et dic una cosa, que produeix un morbo a qualsevol dona. Home, ah, sí? Per tant... Vosaltres també us agrada? Tremendament. Sí? I té una veu molt seductora. I això que no l'ha sí, a mi la veu del Claudi també em posa tontorrona. Ja, ja. Maria de la Pau Pigem, la Sònia. Digue-me-la. Bé, què? Aquest morreig amb el Claudi, què? Jo què sé. I aquesta cara que has fet, què? Home, t'ha agradat. T'ha agradat? No. Sònia, t'ha agradat? Senyora fiscal, t'ha agradat? No, era... T'ha posat tontorrona? No. Sí. Bueno, m'he deixat Balaguer. una mica. No, és que estic reservant. Va dir la borrada. Confessa. A veure, què passarà amb en Claudi? Què passarà? Sí. Res. Ella és molt recta. Sí. Però té un punt feble, té un punt molt feble, que es diu Claudi. I aquí o bé ha passat alguna cosa ja que encara no sabem i que descobrirem la temporada vinent, o passarà la propera temporada. Perquè és evident que ella, quan li parla l'Estel Mas del Claudi i es posa d'aquella manera, criticant-lo, dient que és tan perillós, allà hi ha un desig. I riu ella ja. Què? El tema pendent, eh? Et queda un tema pendent. No ens ho diràs, eh? No us ho diré. No, però el que està clar és que el Claudi és un huracán. No. I la Sònia el té colat. No li té por, però sap que és un huracán. Passa i destrossa. I no serà un altre cop una estratègia al Claudi per evitar ser investigat, tant ell com el seu sogre, l'amenaçador tranquil? Però és que jo crec que la Sònia al final de la seqüència es queda pensant això, també. A què ha vingut això? A què me vienes? El Claudi tothom sap que és un cabró, sí, però
és un cabró que agrada. Jordi, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. El Lluís, bé, al final resulta que era el bala perdut al començament de la sèrie i de cop i volta ets el nano mono, el nano que ho porta tot bé, el més ètic de tots plegats. Tothom evoluciona, no, en aquesta vida. T'ha agradat aquest final? Sí, m'ha agradat molt, molt. T'ha acabat de matar el pare, eh? Sí, t'han matat el pare, per cert, t'acompanya en el sentiment. Però t'ha agradat. Però encara no ho saps tu, sabem els espectadors, però no ho saps tu. Exacte, això al setembre, fins al setembre no ens en assabentem. Sí, molt bé, ja m'agrada saber qui ha pagat l'arrosset. Escolta, ha arribat el moment de fer el sorteig. Cadellans, pots remenar? Alerta, la condició és que la persona que guanyi estigui aquí entre el públic i la farem pujar. Ara la fiscal, que en tregui un de per aquí, atenció, qui anirà a veure el rodatge i a més sortirà fent de figurant a la Riera? La Clara Federico Batlle. Clara Federico Batlle, és aquesta noia. Que pugi aquesta noia. Però que ens ensenyi una mica de DNI o alguna cosa. Sí, jo crec que ho fa allà, per allà has de pujar. És ella? Un aplaudiment per la Clara. Especial La Riera, el desenllaç.